Mira el mapa que va pitjor. Veus amb una piràmide aquesta? Mira. Aquí hay para comer. ¿Qué? ¿Bonito hoy el bonito? ¿Te gusta? Sí. Papa, Canada. Anem, home. Gusta mucho. És impressionant on estem a vida. És impressionant. Mireu quines pedres, quines muntanyes aquí clavades al mig del mar. Estem molt contents i feliços d'estar aquí. L'entorn és espectacular, de veritat. Anem allà. Apa, mira't aquí, mira. Mireu aquí.